Jo de caràcter sóc una persona bastant d'ira fàcil, soc molt nerviós, amb facilitat. Per tant, la paciència no és una virtut que em sigui pròpia. Però si alguna cosa he après en aquesta virtut és precisament, jo diria que si un arriba a tenir una mica de paciència són per tres coses. La primera, la mandra. Perquè quan un es deixa portar per la ira, trenca coses que després ha de fer tot una giravolta immensa per tornar-les a arreglar. La segona, jo diria que és que a través del temps un va comprenent més les altres persones perquè va veient els propis forats i dificultats. I la tercera, que tens un bagatge més gran de coses que has d'agrair. I això fa que un pugui tenir callar abans de parlar, perquè hi ha moltes coses que un ha de matisar, agrair i també demanar perdó.